En l'aula virtual també tenim un altre element interactiu que són les enquestes. Puc pujar, per exemple, una presentació amb enquestes o amb qüestionaris, en aquest cas, esta pregunta d'ABCD, i automàticament em detecta que apareix la possibilitat de seleccionar una opció correcta, me'n vinc a enquesta ràpida, format ABCD, el seleccione i a l'alumne li apareix l'opció d'elegir la bona. En aquest cas, posem que elegeix la bona i tindré les respostes dels alumnes. Quan hagi acabat, puc publicar el resultat de les enquestes. I quan publiqueu el resultat de l'enquesta podeu dir quina era la resposta correcta. El que heu vist anteriorment és el que vos recomanem, que tingueu sempre preparades les preguntes. Però sobre la marxa també podeu fer-ne. Podeu fer clic en accions i en l'enquesta creeu una enquesta personalitzada amb les opcions i llançareu una enquesta, en aquest cas personalitzada, que apareixerà sense res, simplement una petita enquesta, i hauríeu de llançar la pregunta o bé per xat o bé de paraula, en què digueu quin és el país amb una extensió més gran, i seleccionarien des d'ací els alumnes. I després, novament, a nosaltres ens apareixen sempre les respostes ací. Publiquem el resultat i així tenim el resultat publicat.